El pavelló Firal d'Amposta acollirà del 4 al 6 de setembre Fira Tots, la mostra que organitza cada 2 anys la Federació d'Amposta d'Associacions de Veïns. Té com a objectiu donar a conèixer el treball que fan de forma voluntària totes les entitats de la ciutat i comptarà amb més d'un centenar d'estants. A la presentació, l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha avançat que treballen per modificar el reglament municipal perquè les entitats puguen participar de la vida política local. El consistori ha convocat una reunió de la taula d'entitats per dissabte en el marc de la Fira de Participació Ciutadana. Des de l'àrea de participació ciutadana volem créixer en la participació de totes les entitats, volem implicar a tots els ampostins i ampostines, ja que creiem que la participació és el que farà més gran i més pròxim el nostre Ajuntament. Les mateixes entitats s'aprenen a treballar conjuntament, que hi ha intercanvi d'activitats, que deprenen, i això estalvia molts de diners. Realment la fira està feta perquè qualsevol entitat pugui fer una taula redona, un debat, perquè pugui, si ha tingut algun malestar entre ells, se'l puguen resoldre. O sigui, la fira és un potenciador i dinamitzador del món associatiu.